Està clar que és un negoci rodó per a l'empresa privada. Ens gastem diners públics en construir un aeroport, al voltant de 200 milions d'euros, i després li donem a una empresa privada per a que el gestioni, i a més li paguem 25 milions d'euros. És el somni de qualsevol empresari. Et donen la infraestructura feta, i a més et paguen per a que la gestiones. Realment, tot el sacrifici, totes les pèrdues i tota la despesa és per a les arques públiques.